piles fort per aquí i jo les tiro fort per allà. Segur que tomba, tomba, tomba. 2016, la cinquena massiva en favor de la independència arriba a la seva fi, amb la incertesa de si serà, com diu el full de ruta, la darrera com a autonomia d'Espanya. M'agradaria molt, però tinc una mica de dubtes. Esperem que sí, no? Estaria molt bé. Espero que sí, però tinc els meus dubtes, però la fe no s'ha de perdre mai. Jo hi hem ganes de que al final ens sortim amb la nostra. Sí, per què no? Sigui una celebració, que ja no ho demanem. La manifestació, malgrat massiva, no es pot comparar amb la dels altres anys, a l'haver estat convocada a 5 ciutats catalanes diferents. Em fan notar tots plegats perquè no és una cosa fàcil sense el suport exterior. I fins que no aconseguim que fora se'ns creguin en sèrio, i aquí a Catalunya no ho estem fotent massa bé perquè se'ns vegin units com una sola cosa, doncs això em fa tenir dubtes. Sí, no, ja m'ajuda molt també la difusió que fem, tots els catalans, suposo, amb mitjans de comunicació europeus i tot. Ara, a Espanya no ens ajuda amb això, és evident, però altres llocs sí, i esperem que sí. O sigui que ens veuen per tant gent de fora i tothom ens veu com algú molt bèstia, jo crec. No m'agrada això que l'hagin separat. Trobava més espectaculars les altres, que ajuntàvem 2 milions de persones. Però bé, el territori és dispers i crec que s'ha d'incloure tothom. Perquè, bueno, força intentem fer-ne, però no sé si en fem la suficient o no. Sembla que aquest any s'hagi dividit en 5 ciutats i que no estigui tot el món aquí a Barcelona. Jo hagués preferit més que s'hagués fet tot aquí, més concentració de gent. Sí, esperant que marxi Rajoy i llavors podrem començar a fer-ho bé. Ja m'agrada també, amb la variació està al gust. Sí? Sí. La independència és, segons el manifest que s'ha llegit, a les 5 ciutats catalanes a tocar, i aquest optimisme per aquesta independència a tocar es nota també en l'ambient i en els assistents a aquesta convocatòria de l'Assemblea i Òmnium Cultural. La imatge que donem des de fora, si aquí som no sé quants mils de persones pacíficament demanant una cosa, si això no ajuda, què més podem fer? Està passant? Això és el que em refereixo amb quan l'han dispersat, tinc la sensació que no fa tant efecte, no? Vull dir, una cosa és omplir el passeig de Sant Joan i l'altra la Gran Via i la Diagonal. No fa el mateix efecte, però bé, ja veurem a veure quina repercussió en tenim. Sí. Home, sí, jo crec que cada any ja, tot arreu ja saben que aquí la liem cada any i ja saben més o menys el que... Ja ho esperen, no? Aviam què fem aquest any. El manifest que s'ha llegit a les 5 ciutats on s'ha celebrat la concentració diu que la independència és a tocar i l'optimisme per a aquesta independència es nota en l'ambient i en les paraules dels assistents en aquesta concentració. Però també entenc que a vegades també et cansa. Però mira, ahir m'emprenyava molt, però avui estic aquí amb ganes. Ja, em s'ha de dir que dius, ostres, una altra vegada tot el merder, les cues aquí a la calor, però no, però si ha de venir fa molta il·lusió, arribes aquí, veus tot això i fa molt goig, realment és molt guapo i a mi m'emociona molt, quan arribes aquí, surts de l'estació de tren, som de Matadepera, surts d'aquí i hòstia, veus tot això, és guapíssim. Sí, però no el comparteixo. Sí, però no li veig per què. Un dia de festa venim i aviam de què serveix. Ho entenc, però jo no vull ser pessimista. A l'edat que tinc em toca ser optimista i veure el final de tot això, que serà un començament. I ara, a tots els que heu estat a la Diada des de qualsevol de les 5 ciutats catalanes, des de Diari Català us volem preguntar, creieu que la Diada 2016 servirà per a que Catalunya celebri la seva independència?